Mira, començo llegint un poema que es titula així, es titula Desconeguts. I està adreçat a això, les persones que no coneixem però que, si les coneguéssim, desconeguts. Tu en mi, com un calaix que me'n faltés la clau, o bé una carta escrita amb tinta blanca. Tu en mi, desconegut, no pas aliè, i mai substituïble, com un pseudònim al peu d'una promesa. Jo en tu, si ho vols, com l'amic desconegut que t'has citat a l'hora en punt d'aquest poema. Continuem amb un poema que es titula Al fons del corredor i va una mica d'aquelles preguntes que a vegades ens fa mandra fer-nos, perquè ens comprometen, però que cal que ens les fem. I fa així. És així, com quan dubtes. Quin telèfon sona? El teu o el dels veïns? L'aparell és a l'extrem del corredor, i les parets tan primes, i el cel obert fa un tornaveu que desorienta. És el d'ells, ho saps, té un timbre més opac, però d'una revolada em prens la corredissa al fons del pis, no fos que coincidissin els senyals o que el cerumen de l'orella o que un simple corrent d'aire extraviés els sons. I et dius que no pots més, tota hora així, amb l'ai i el dubte i el passeig. Però sí que pots, i ho saps, et cal. Dur la pregunta inaturable al final del corredor, del dubte, del món, de tu, de la misèria, dels altres, de l'amor, del cel obert. Com que això ho hem titulat Confidències poètico-musicals, doncs mirem de mantenir un to així confidencial. I una de les confidències que jo us puc fer és un poema que es titula Casa meva i us diu com és casa meva. De fet, tota la primera part és una descripció, però on realment hi ha el poema és en els últims versos, quan callarà la música. Allà és on hi ha el que jo realment vull dir amb aquest poema. Casa meva. Un segon. Hi ha algú que hi ha estat a casa teva i potser reconeixerà alguna d'aquestes coses. Sí. No us feu, si sentiu alguna cosa rara, dieu, això no em quadra, això no... Espereu al final. Casa meva. Casa meva és petita, però confortant. Portes de faig, terra de gres català. La sala és ambientada per un oli que figura una tassa fumejant de cafè. I al sostre hi ha bigues de fusta que sempre em recorden les vies del tren. Hi ha un gat de mentida, fet a consciència perquè tothom hi caigui, sobre un bagul al rebedor. La cuina és funcional i alegre i dona un pati que algun dia, ho tinc pensat, serà andalús. I la terrassa amb barana de pedra té unes vistes al mar que et poden fondre del gust si descorres la cortina com qui esquinça cel·lofanes d'un regal. De tots els que ens hi estem, alguns són vius, d'altres no. De tot el que he descrit, hi ha coses que són certes. N'hi ha que no. És així, casa meva.